alcalde i president Nat, falleres majors de 2013 i cos d'honor, falleres majors de 2012 i cos d'honor, corporació, secretari de Junta Local, membres de Junta Local, falleres de les 6 comissions de Riba-roja del Túria, presidents, secretaris, tesoreros, familiars de les falleres, mon faller, molt bona nit. Si ahir estàvem en la demanada de la fallera major infantil, esta nit i en esta casa se trobem per a fer la demanada de la fallera major del poble de Riba-roja, Bàrbara Luján Tomàs. És un acte que és l'antesala de lo que serà la presentació que tindrà lloc el dissabte que ve, dia 17 de novembre. Jo, per acabar, i antes de donar la paraula al senyor alcalde, voldria aprofitar este moment per a felicitar a Barbe, junt a la seva cor d'honor, junt a Elena i Azucena, que van a ser les nostres màximes representants de les falles del poble de Riba-roja. Moltes gràcies, molt bona nit i enhorabona. Molt bona nit a tots. En primer lloc, agrair, com no, a la família, a Rafa i a Barbe, als teus pares i als teus sogres. La veritat que sempre en aquesta amabilitat que ens recibiu, i avui és un dia de lujo, que després te faré la pregunta com ahir estiguérem en casa del terremoto, guapíssima espavilat, que està molt espavilat, i com no, la teva cor d'honor, dos falleres allí de pura cepa, i la veritat, a tots els presidents, la fallera major, que no volia eixir, però no té més remei que eixir, que està per ahir, no sé si haurà pogut entrar, de l'any passat, que també, la veritat, tinc que felicitar-la, perquè crec que ha donat la talla, igual que la vas a donar tu, si mos confirmes després quan te preguntes si vol ser la fallera major del poble, a totes les falles, a tots els presidents de les falles, majors, infantils, les falleres majors, a totes les xavaletes que mos segueixen tots els dies, quan venim a tots els anys, perquè ja són famoses, i la veritat és que és un lujo per a mi el vindre a esta casa, el vindre a demanar-te a tu algo que sé que t'agrada, perquè ho portes a la sang, que eres fallera, igual tu que el teu home, per tant, i bueno, enguany la falla del Túria s'ho emporta, Jo crec que passarà un any extraordinari, tant Elisabet ja m'ho diria ahir que sí, ja després te preguntaré tu antes d'acabar, però sí que m'agradaria dir-vos que a pesar dels moments que estem tan difícils, que estem atravessant moments d'una crisi profunda, que crec que l'any que ve començarem a veure els fruits, us dic que nosaltres estem al costat de totes les falles, que estarem al costat de les falles, si no se fa tant, se fa un poc menys, però farem la festa perquè tot el món la discau i perquè disfruteu en la ofrenda, en la cabalgata, en tot el que feu, disparades, mascletades, castells i com no la crema, que al final, en definitiva, és donar vida i treball als artistes fallers, perquè València dona molta feina als artistes fallers, que és en teoria el que interessa, que la gent tinga treball. En aquests moments tan difícils, doncs demana això, que tot el món tinga treball, perquè jo sé el que estic sofrint, quan me ve un home igual o un jove que té un pal més alt que jo i es comença a provar-me davant de mi, a mi el cor m'afecta barbaritat de veure que aquesta persona no té ni per pagar la llum ni per menjar. Avui nosaltres podem donar menjar, i estem donant menjar a molt, però tampoc som, no sé, Papa Noel, però sí que estem ajudant a moltíssima gent, però no devia ser així. La gent devia tindre treball i que és la il·lusió que té tot el món. Tenint treball se'n van tots els pensaments mals. Per tant, igual que la gent jove, si té treball ja no se'n va a 3 puestos. Y nada más y nada menos que dir-vos que és un honor per a mi estar així i te vaig a demanar simplement com a tot el món quan vaig a demanar tant a la infantil com a la major. Vale, vos és la fallera major del poble de Riba-roja? Sí. Pues enhorabona.
acredita el que va a ser la fallera major del poble durant l'any 2012 i 2013. Enhorabona. Que vaig a de prendre... Pues agraeixo a tots que m'acompanyeu en esta nit tan especial per a mi. Dir a les falleres majors de les 6 comissions de Riba-roja que vull passar un any extraordinari junt a elles i el meu acord d'honor. I en nom de les meves corts d'honor i meues vull representar al poble de Riba-roja tot el millor que ho sapíem. Moltes gràcies i molt bona nit.